convençut que és de Felanitx, perquè si hagués estat d'una altra banda, hagués deixat clar de on era. Si no va deixar clar de on era en Colom, és que era de Felanitx. I quines altres proves hi ha? Bueno, tenim Son Colom allà a Felanitx, i tenim Porto Colom. I a més jo ho sé, també que són proves quasi igualment refutables que les que hi ha per altres bandes, no sé si m'entens, però... Jo, Antoni, tu què trobes? En Colom de on era? De Felanitx? En Colom podria ser de qualsevol lloc, indudablement la ciència encara per això no ho ha demostrat, però nosaltres com a mallorquins hem d'adaptar molt sempre a lo nostre. Crec que sí, que indudablement, possiblement fos de Felanitx. O de Porto Colom, va bé. Sí, de per allà. Sí, també. I Antoni, què? Jo el que me diguin. Jo no discuteix que ningú... El que digui la majoria. Sí, si va haver un italià i me diu, no, és de Gènova, jo diria de Gènova. No discuteix. Victoria, ¿de dónde nació Cristóbal Colón? No tenías Victoria, Felanitx. Felanitx, sí, lo ha dicho él. ¿Dónde? Felanitx. Felanitx. Sí, per què? Ell ho sap La pitjor de perquè... tot és que, clar, si te diuen que és de Gènova, dius, sí, està aquí de vora. Devia ser això. Mallorquí pot ser que sigui, perquè després ja ens bararem entre nosaltres, però Exacte. de les Balears segur. I això de Genova estudiàvem a CGB, ara ha canviat, amb l'ESO ha canviat tot, en Colom d'una altra banda, no, està tot canviat. Per això,